Oh. Recordo això. Aquell dia no ho vaig recuperar. Vinga, a veure... És igual, mira. Olé! Ale, hop! Ah. Ja va sent hora de tornar a casa. Ja va... Em sents? Què? Ah. Hola? Alexander? Em sents? Alexander? Ai. Miau, miau. Fa res quedar-te aquí? No ho sé. No pots parlar? Avui em canvio les botes. Ui. He d'estar preparada. Adeu. Ens veiem després. Ah. Una ombra projectada al terra. El sol que enlluerna la meva persona, però encara no hi sóc. Com una ràfaga de vent produïda a l'atzar, com el mateix món, creat amb tot i cap motiu alhora. Obro els ulls i la llum m'enlluerna. Passada la foscor eterna, el món sembla confós i massa brillant per a l'espectador. Massa detalls per a ser comprensible i massa poques explicacions per a voler comprendre'l. Els instints em guien, sóc un animal que encara no ha après a pensar. Atret per les olors, especialment la de la tinta, que més tard tindria el major dels significats per mi, com una de les ombres del meu futur, projectada per una llum que es troba a un lloc que no puc desxifrar encara. Llum al principi, ombra al final, el present m'encega i el futur no és visible. Llum. I en un moment creixo, el temps se m'escapa, no puc atrapar-lo. Veig les ombres de l'existència que s'aproximen a mi a gran velocitat, les ombres del final. Sé com aturar-ho, però el preu és massa elevat. Les sensacions que tinc no són bones. Els llocs em criden i jo no sé si escoltar. Potser aquest lloc sí. Potser aquí trobo respostes. Potser aquest lloc és el que busco. Potser vull canviar tot. Era un portal. El portal em cridava. Em deia, vine. Aquí hi ha alguna cosa que has de veure. Adeu, regne de l'oest. Fins després. Era cap a l'est. Tenia la ciutadela darrere meu i això és Alira. Allà estava el portal. És com va dir Nidre.
Potser aquí trobo les respostes que busco. No era una bona sensació, però... No és una bona sensació, però... Entro al portal. Sóc a casa d'algú? Aquest és el Palau de l'Ull Màgic. Amb aquest oracle es pot veure el present, el futur i el passat. L'ull revelarà la veritat. Només s'hi pot assegurar-se de que la veritat es compleixi. Tot el que no sigui veritat no es mostrarà. L'ull. Una biblioteca! Què? Les fletxes? Què? Madures? I això? Bosc màgic. Després ho torno. Sembla que aquí hi viu algú. He entrat a casa d'algú? Espera. Encantar oracles i implementació... Cantar oracles i implementació de màgia física. Llibre altímic. Què hi ha per aquí? És... Campions de cursa de cavalls, ram de noces, gris, maduixa, casc de la guerra, oracle màgic. Hivern. Conec algú que s'assembla a tu. Estimada Ira, necessito parlar amb tu. Tinc una cosa dins meu que no puc suportar. Necessito una abraçada sincera d'una amiga i poder deixar anar tot. Sisplau, ens hem de veure. Crec que em vull... Vine a tan bon punt, rebis la meva carta. Et necessito. Geladabaoth. Nosaltres, Sakona, Nidre i Elsgar volem celebrar la nostra unió. I ja que és un dia molt especial per nosaltres, ens agradaria convidar-te a assistir-hi. El dia 22 de desembre, al regne Tritó, Atlantis. T'hi esperem. Sakona, Nidre i Elsgar. Sembla que aquí viu Ira. Estimat Astaroth, degut a tot el que ha succeït durant aquests dies, trobo necessari que concretem una reunió. La guerra que vam pactar ja no té sentit, ja que no tens res per oferir-me. Però el meu honor és sagrat, i els crims que has comès no tenen perdó. És per això que proposo activar l'estat de guerra entre els nostres regnes. Trobem-nos, parlem pacíficament i negociem si és necessari. Skybolt. Hola, Ira. No sé com acabarà aquesta guerra, l'únic que sé de segur és que la penso lluitar, i amb tu. No estic massa segura del meu passat, tampoc del meu present, però estic segura que vull construir un futur i em quedaré al teu costat fins que em faci falta. Tot i així tinc força plans per tirar endavant, com la construcció del meu propi regne. Així que si lluitem aquesta guerra, la lluitaré per una banda, pels meus propis interessos, i per l'altra la lluitaré amb gent amb la que estic establint una relació cordial. Sort, Ira. Nidre. Són tot cartes. Cartes de gent que li enviava a Ira. Jo, Murphy, cedeixo la meva ànima a Astaroth per tota l'eternitat. En canvi, rebo l'ànima d'Isia, el brevatge per curar totes les malalties, poder i respecte sobre la gent. Astaroth. Rain. És possible que el que em cridés fos l'ull. L'ull de la veritat.
Després de les meves investigacions sobre les teories màgiques de les ja extintes fades nocturnes, he aconseguit trobar un parell de documents que parlen sobre un estrany artefacte, un oracle màgic anomenat Ull Màgic o Ull de la Veritat, descobert per les fades de la nit. L'ull té unes estranyes propietats que he vist poques vegades en artefactes. Reaccionant a un disc de música concret, l'ull et pot mostrar moments del present, el passat o el futur. El problema és que, perquè aquest funcioni, cal d'una consciència que pugui donar a l'oracle la capacitat de fer més d'una acció. No puc utilitzar la meva, ja que hauria de renunciar-hi, però per sort la meva espasa conté la consciència de Maduixa. Va ser un regal que em va fer l'esperit Liceo, com si tot ho hagués preparat ell. Inserint l'espasa a l'altar i posant la música, l'ull s'ha activat unes 3 vegades per mostrar-me coses molt diverses. Mai he aconseguit, però, que l'ull em mostri exactament el que vull veure, i sempre són escenes que semblen ser aleatòries. Seguiré investigant. He descobert que l'ull reacciona a objectes concrets. A l'inserir un objecte a l'altar i fent tot el procediment ja mencionat, l'ull mostrarà flaixos de la memòria d'aquest objecte. Seguiré investigant. Podria activar-lo? Tinc alguna cosa per activar-lo, l'espasa? Com s'activa? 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 El disc de música. El disc de música. Espera't. El problema és que perquè aquest funcioni cal d'una consciència que pugui donar a l'oracle la capacitat de fer més d'una acció. Però, per sort, la meva espasa conté la consciència de Maduixa, la meva guineu difunta. Es necessita un objecte, l'espasa que conté la consciència de... No deu estar per aquí. Ira la deu tenir. És... una consciència. La consciència de Costelles? Què passa si el col·loco? Es col·loca a l'altar, oi? Posant la música, he de ficar la música. He descobert que l'ull reacciona a objectes concrets. I si poso el... Espera, vaig a comprovar. Hauria de funcionar, no? He de ficar un objecte amb una consciència, he de ficar un altre objecte que tingui una memòria. Si no recordo malament... Casc de la guerra. Aquest objecte tindrà una memòria, no? És a dir, aquest casc, si es va utilitzar a la guerra, ha de contenir la memòria de la guerra. Podria observar moments de la guerra i alhora podria assegurar-me de que l'ull funciona. Si vaig a l'ull, col·loco l'oracle aquí, col·loco el casc, aleshores fico aquest disc de música. La música. Escolto. Són veus. La guerra. Les veus. Aparteu-vos! Aparteu-vos! Estan avançant. Val. Ja l'està acompanyant, no pots fer que tenim moltíssim honor i que el meu maragda es carregarà a la puta merda aquesta que estan fent que no saben ni lluitar. Anem a fer un saqueig perquè no ens entren. Què ha sigut? Eren les memòries. No hi funciona.
Elsgar? No hauries d'estar aquí. Què? Què hi fas aquí? Això et pregunto jo a tu. Què fas aquí? Estava intentant fer funcionar... No és un lloc segur, sisplau. Elsgar, on eres? T'he trobat a faltar. Per què estàs aquí? Què ha passat? Sisplau. Elsgar, Nidre m'ha explicat el que va passar i... Per què ho vas fer? Què t'ha explicat, Nidre? Tenies una espasa i amb aquella espasa havies de... Ho vaig fer per protegir-vos a tots. Ara va descobrir que jo, gràcies a mi, quan era petit, em van fer servir com a portal per poder envair els elfs i exterminar-los a tots. Va dir que si no feia el que ell deia, haurien d'expulsar de tots els regnes. Va dir que no faria res greu, que no seria res. Un moment em va demanar em casar amb Nidre i Sakon, em va donar una espasa i em va dir no, això ho faràs. Us veu casar perquè ja la va obligar-te. No ens vam casar per això. Els estimava. Doncs... Elsgar, torna a casa. No puc tornar. Per què no pots tornar? Jo et trobo a faltar. I jo, però és que no puc tornar. M'ho odien tots. Torno, em mataran. No, Elsgar, jo no t'ho diu. Torna, Nidre et perdonarà, ho sé. No em perdonaran. No deixi, sisplau. Li vaig preguntar, li vaig dir, Nidre, no podries perdonar-lo? El van obligar i... Em va dir que ja era massa tard. Sisplau, pare. Què? Sisplau, marxa d'aquí. Si marxo, que sigui amb tu. Torna a casa, ho solucionarem. No, puc marxar. Qui ha de marxar d'aquí ets tu, sisplau. Per què he de marxar? Soc perillós. Et molt mal. Marxa. No. L'Elsgar que vaig conèixer jo no és perillós, és... Sisplau. Nidre em va dir que havies canviat, que t'havies tornat boig, però jo no m'ho crec. No puc veure. Però jo vull veure't. Elsgar, no marxaré d'aquí si tu no vens amb mi. Sisplau, t'ho demano, marxa. Elsgar, què? Sisplau, t'ho demano, marxa. T'ho estic demanant amablement. Què fas amb això? Elsgar, No et vull fer cap mal. Elsgar, no em faràs cap mal. No em faràs cap mal. Ho sé. No, Elsgar. T'ho demano amablement. Tens el portal aquí, és tan fàcil com anar i creuar-lo. Elsgar, no penso creuar aquest portal fins que em prometis que vindràs amb mi. No vull... No. Vindré amb tu. I què? No et tornaré a veure més? Què? Marxaré d'aquí i no tornaré... No compra ningú mai més. Surt, sisplau. No, Elsgar. Surt. Sisplau. Elsgar. Surt. No sortiré. Sisplau. No sortiré. No penso sortir, Elsgar. Vine. Què? Surt. Torna. No sortiré. Elsgar, què fas? Sisplau, t'ho demano. Marxa. Mira, veig el portal aquí, sisplau. Ja t'ho he dit. No marxaré sense tu. Sisplau, marxa. Sisplau. Això. Dóna-m'ho. Ara mateix. Dóna-m'ho. No. Dóna-m'ho. Marxa, sóc perillós. Surt d'aquí. Elsgar, Surt. se m'està cansant el braç. No. És tan fàcil com anar i sortir i creuar-lo. Surt. Elsgar, m'estàs espantant. Sóc perillós, sisplau. T'ho demano pel teu bé, pel de tothom. Surt. Sisplau. No. No pots saber que sóc aquí. Mira amb mi, sisplau, Elsgar. Elsgar, sé que no em faràs mal. Pua, estàs bé? Pua. No, què he fet? Què? Per què? Estàs bé? Sisplau, digue'm. Pua. No. No volia fer mal, estàs bé? Sisplau. Pua. Per què més? Perillós. Elsgar. Alexander? Elsgar, deixa anar Pua. No volia. No he estat expressament.
No volia. Podria haver-me quedat per protegir la meva integritat. Estaria incomplint un pacte. Alexander, què tens al cap? Això ara és igual. Vaig fer un pacte amb el qual protegiria els meus aprenents. Marxa. Elsgar, pensa tu. Òscar. Elsgar, pensa tu. Encara pots... Marxa! Per què? Per què ho he fet? Això no ha passat. Elsgar no és capaç de... És Elsgar, és el meu pare. És com el meu pare. Potser no... Potser no ho era literalment, potser... Però jo el veia així, jo el veia... On puc anar? Em fa mal caminar. Sé que aquesta ferida no marxarà. Igual que el que tinc a la mà. És igual que el que tinc a la mà. Les ferides no se'm curen. No puc tornar a la història amb això a la cara. Què? Em preguntarà què m'ha passat i... Sabrà que he vingut aquí, sabrà que ha sigut Elsgar. Encara puc anar a demanar ajuda. Cada cop em marejo més. Ja no puc. Però és l'únic lloc al que puc anar. Estic a punt de dormir-me. El meu cos es debilita. Només puc anar a aquell lloc. Sisplau, arriba. El Palau de Jala. Jala? Pua? Jala? Pua, què et passa? Jala, no em trobo bé. M'estic marejant. Vine, et portaré les meves dependències i miraré de fer-hi alguna cosa. Què t'ha passat? He caigut. Però a on? Per on has caigut? Ha de ser No ho sé, una caiguda molt fort. Ja bé, no me'n recordo. Pots pujar escales? Puc intentar-ho. Aquestes Sí, em fa mal tot. vine, vine. Què? Tira't aquí. He de mirar de tancar-la perquè no hi entri res. Pots treure el casc? Mare de Déu. Pren això, és l'única forma que tinc que no passis gaire mal.